Uh, a veure, sincerament no us donaré resposta a totes les qüestions plantejades i per, per, una, per dues raons. Una, una és, ara, ara miraré els apunts eh, i potser fareu un comentari, una és de personal i és que un cop jo deixo consorci, un, abans del consorci he tingut una altra experiència de direcció pública Eh, municipal, un cop el deixo el 2016, al llarg del 2017, eh, on es fa un procés personal de reflexió i, tal, i familiar, i si deixo passar pàgina i orientar-me eh, personalment eh, cap a altres, cap altres coses. Per tant, me n'oblido, no, no, no continuo contactat en el món de la gestió o direcció pública o privada, no segueixo en el món de, dels serveis socials especialitzats. 嗯。Uh